Més de 150 intervencions, són intervencions algunes properes, altres no, i avui el que hem fet és començar per una nova que estava al Passeig de les Palmeres i acabar al carrer Vapor amb l'última intervenció que hem dut a terme. I jo crec que és una manera molt interessant de recuperar espais degradats o murs tristos, de tornar a portar l'art a l'espai públic, que fa que els espais es recuperin, que la gent ho valori més, i a més són artistes que jo crec que a més tenen una magnífica projecció a futur i que fan que l'art estigui molt més a prop de la gent i que la ciutat tingui una aposta molt decidida perquè l'art estigui a tot arreu. Estem treballant amb rutes, que en el cas d'avui s'ha fet en bicicleta, però estem treballant amb rutes que ho ha fet l'entitat Psicoart per encàrrec de l'Ajuntament a través de Joventut perquè la gent pugui conèixer tot aquest art urbà, que va des de peces molt petitetes, hem vist una peça superpetiteta a la plaça del Rei que gairebé no té més d'un pam d'alçada, a peces molt grans com el mural que hi ha al carrer Vapor, que és un mural que ocupa tot el lateral de les escales mecàniques, no? Per tant, són rutes que et permeten entendre-ho, conèixer una mica el perquè. Algunes són anònimes, altres tenen autor, i en tot cas el que sí que donen és molta qualitat a l'espai públic de la ciutat. Pues, la meva idea va ser agafar i treballar a partir d'algú del barri, alguna persona d'aquí, propera, perquè com que anava per aquí, dic, no sé, buscaré, perquè vaig trobar un home, que és Joan Carles, i no coneixia de res. I vaig fer una entrevista, vaig fer unes preguntes, una mica de seguiment, i va sortir pues, que de petit anava sempre al Serrallo a ajudar els pescadors a descarregar mercancies i de tot. I va sortir diari perquè era molt petit quan anava allí. I ara és un home que viu aquí, és del barri, té 44 anys. I me va deixar un article del diari de Tarragona de l'any 84 que sortia ahir de petit. I la imatge aquesta és ell de petit amb la caixa d'anar a buscar el peix i les productes que donaven, i a part sortia la festa de Sant Gall. Llavors aquí vaig com el mateix article, insinuant, pues, ja, bueno, aquí s'entra una mica que fica allò con 11 anys, Carlos lleva una caja de madera, dentro hay alguna merluza toada, varios cangrejos, o sigui, per insinuar una mica, pues, això, pues, com a partir de l'article aquell pues, vaig treballar sobre aquesta idea. I ja et dic, és com agafar i per mi és com dignificar pues, una persona d'aquí del barri. O sigui, jo qualsevol vaig triar així a dit. Sí, i mira, pues, m'ha de fer gràcia. I a partir d'aquí va sortir pues, la idea del projecte aquest. I en un principi volia fer una cosa així més personal. Mira, estic, ja que és aquí, estic en un barri, no sé què, i conec, la gent aquí pues, es conec algun amic de per aquí, pues vaig dir, pues mira, fa algú d'aquí del barri i parlaré sobre ell. I sí, molt guai, perquè sí, no ho havia fet mai, i mola, o sigui, la reacció del... I clar, dius que sóc jo, saps? I és com, no sé, fa gràcia perquè ara està aquí i, bueno, pues que duri. I aquí està, i mira, pues, va ser avui, sí. Bueno, jo sé que, bueno, tinc 20 anys, o sigui, estic com entrant en tot això. He estat tocant il·lustració, però m'agrada molt intervindre al carrer i fer petites... Jo, intervencions, ja siguin efímeres o no, i ja et dic, pues, tot el que sigui pintura i tamanys grans, sobretot, m'agrada molt, o sigui, és una cosa que m'atrau. I bueno, més que res, això, i anar fent. Vaig estar més o menys una setmana, perquè al ser, com que vaig trobar l'article del diari, el que volia era representar al màxim la trama del diari, que és el que volia aconseguir. I clar, pues, aconseguir aquesta trama és complicat, perquè no és el mateix que fer un dibuix, perquè això és com aquell que diu, és anar píxel per píxel, allò, anar dibuixant a partir del píxel. Per això, per treure com encara, com per recalcar que és un diari, que és com, té aquest efecte com de serigrafia. A part, la pintura està com a desplaçada, i tot entendre això, que és com algú que és com la serigrafia, que a vegades es desplaça, i el color queda desplaçat del dibuix, com que diu. Per això, és per donar més... I et dic, pues, una sabana, perquè és una tècnica pues, que costa, perquè has d'anar insistint amb el pinzell, i de vegades amb el dit i tot. Hi ha alguna part d'aquí també, has d'anar pintant amb el dit per aconseguir més píxels, no? Per això, és un treball de tècnica. Ho he fet tot jo sol, l'únic que vaig donar suport d'amics d'aquí que venien per aquí,
per, bueno, per acompanyar-me per aquí per les tardes i l'edició, per, perquè si no, clar, que tot el dia sol, però, no. Però sí, sí, des de fer-ho ho he fet. Bé, nosaltres el que hem estat fent va ser... Tenim, hi ha així 40 funcionaris des de fa 2-3 anys com a arxiu d'art urbà, llavors vam ordenar tota aquella massa bruta d'informació. Llavors el que vam mirar és on hi ha més concentració, quins eixos podíem definir la ciutat, i a partir d'aquí van sortir diverses zones que podien, que ens podien ser interessants. Llavors, clar, la iniciativa de rutes és per fer que la gent que vulgui descobrir pugui. No és tant per conèixer tot l'art urbà, que això ja és el propi blog, sinó una mica perquè tingui el gustanillo que pugui en una tarda recórrer. Llavors el que vam fer va ser localitzar, per exemple, la part alta. És una zona on hi ha molt art urbà, on pots lliurement anar d'un lloc a l'altre, i vam anar agafant aquelles coses que val la pena veure, però que si tu vols sortir al carrer del costat, trobaràs una altra cosa. Realment és una mica això. Llavors el riu també hem definit un altre eix. S'ha tractat una mica de trobar aquestes zones que no només siguin un parell d'obres importants, sinó que si tu vols passar, vols anar caminant al carrer al costat, trobaràs una altra cosa. Nosaltres considerem que pel tamany de Tarragona, proporcionalment, tenim qualitat i quantitat. Ara mateix està una mica parat, potser l'escena s'està tornant a reanimar, però en general no ens podem queixar, s'ha de dir així. Blog és xiquarat.blogspot.com.es, a Facebook hi ha la mateixa pàgina i allà actualitzem tota aquesta informació. Alhora, doncs, també hi ha aquestes obres que a partir de la iniciativa de l'Ajuntament hem estat fent la direcció del projecte. Sí, una mica la nostra feina és aquesta d'arxivar i difondre l'art urbà a Tarragona.